ukelele. Aquest curs la primera sorpresa que vam tenir va ser quan ens van dir que tocaríem l'ukelele i que faríem molts de jocs i coses així. El Consorci Internacional Art i Escola, Conarte, és un projecte que va néixer a Mèxic l'any 2000 i que ara té també una delegació a Catalunya. I des del passat mes de desembre del 2013 estem impulsant projectes pilot a les escoles i als instituts de les comarques gironines que el que fan és posar en diàleg el món artístic, els artistes, els professionals de la música, la dansa o el teatre, amb els mestres especialitzats en educació artística que ja estan treballant el currículum escolar de l'educació artística i junts dissenyem un projecte pedagògic que permet visibilitzar el potencial que tenen les arts en els processos d'aprenentatge dels nens i nenes i en el que és la millora de l'ambient escolar, la implicació de la comunitat educativa en processos que posen de manifest que el treball en grup, al voltant d'un instrument, al voltant d'una obra de teatre, al voltant de la dansa, permet treballar competències fonamentals, no només dels llenguatges artístics, sinó també socials, d'autoestima, etc. És molt divertit tocar l'ukelele. Perquè estàs amb els companys i tot i... M'agradaria tenir aquest instrument a casa per tocar-lo, aprendre més bé les notes i tot. Jo també. M'agradaria fer cançons meves. Jo també. Cançons meves. A mi també m'agradaria que me compressin un i fer les meves pròpies cançons, inventar-les, inventar alguna nota. Mira. 2, 3 i... 2, 3 i... 2, 3 i... Atenció que estem... Camina! Contamina! Tiene las cadenas como gelatina. Textura divina. Teoria con pan i mantequilla. El fet d'entrar en una escola pública dins de l'horari escolar era arriscat i precisament gràcies al treball previ que vam fer amb la Francesca ha pogut començar a iniciar-se aquest projecte, no? I jo crec que això és la clau de qualsevol projecte, que allà on vas, a dins de l'escola, siguis un mes, no? I hem anat consensuant molt tots els passos. Els deixem a l'ukelele aquesta setmana, no els el deixem, esperem una mica, esperem... O sigui, ningú feia res per davant dels altres, tot es parlava. Organització, i això ha funcionat, crec, no? Una carpeta, boletas de poeta, entre versos, pétalos de rosas secas. 3 i... L'important també és que es fa un treball de llengua, però gran, perquè aquesta cançó és molt ràpida i hi ha molt de text que els nens, molt vocabulari que no l'utilitzen per res, perquè aquí parla dels poetes i dels versos i veus que se l'han après amb una rapidesa. O sigui, a vegades hem de fer moltes coses en una classe, moltes, perquè aprenguin alguna cosa. I en canvi, en una cosa que els agrada i que és significativa, s'ho prenen en un moment. Que els nens han vist aquesta... O sigui, ho han viscut des del principi, aquesta connexió, no?, entre tot el professorat i que ens hem sumat, com sempre diguem, amb ells. I aleshores tots hem fet una unitat, que és el que ha creat el grup aquest, no? I se senten importants perquè formen part d'aquesta unitat, no?
i hem seguit els mateixos criteris a l'hora això, cada dia el mateix ordre, els mateixos hàbits, i això amb els nens els dona molta seguretat, molta. Jo, en un país, el meu pare tenia un trombó petit i tocava. Quan jo era petit, era més petit. Aquell trombó era del meu avi. Jo a Marroc també tenia, però tenia una trompeta. El repertori que tenim, o sigui, de sempre, aquestes cançonetes que es canten sempre, doncs clar, els ajuda a conèixer també la terra on viuen, on estan. El rima fa això. Potser l'ukelele el que té és un aspecte més social. Els nens toquen, canten, després els hi ha entrat d'una forma molt lúdica, sense necessitat de... Ells coneixen les notes, no? Però no han tingut necessitat de saber massa tampoc de música. Els hi han dit això, doncs és l'acord de do, això és l'acord de fa, l'acord de sol, i han anat fent d'una forma doncs, divertint-se. I és com una guitarra per nosaltres, però que és més petita. És com una guitarreta. Sí. I no t'acosta gaire de ficar els acords. Ara, la guitarra per mi... Sí, la guitarra com que té el dia perquè superllarg. jo tinc una guitarra a casa i no és que arribi gaire per als acords. I té més poques cordes, i no se liem tant. Jo, quan vaig anar a Hawaii, potser vaig veure algun senyor amb l'ukelele, però jo no sabia que es deia ukelele abans. Jo sí que ho sabia perquè sortia moltes vegades per uns dibuixos que tocaven molt l'ukelele i mira. Fem coses divertides, juguem amb el Happy, amb la nostra pilota petita. I dins d'aquest projecte també no només es queda l'aula de música i el grup de nens, sinó que aquest projecte els mateixos nens ho han compartit amb tota l'escola i tota l'escola ha sigut partícipa d'aquest projecte. Avui us el podeu emportar tots. Practiquem, els ensenyem als pares, als avis, a la família. Una altra cosa que us explicaré és que anireu a tocar al concert de Torroella. I hi ha molta gent que vol veure-us, vol veure què fem, què esteu fent a l'Estartit. És una bona idea el fet de tocar, de sortir i de treure tot el que es fa aquí dintre, si es pot, a fora. I el dia 20 farem un concert que serà a Torroella A les 9 de la nit. A la plaça de la Vila i com que hi haurà més gent, hi haurà potser més de 800, que ens ha dit l'Àngel, doncs els podran veure i ens coneixeran tots els de l'Estartit i els de Torroella. El vincle del Festival de Torroella de Montgrí amb Conarte Internacional neix enguany dins d'una relació que s'estableix amb la Càtedra de Polítiques Culturals de la UNESCO, de la Universitat de Girona. Arrel d'aquí, moltes converses, trobades i reflexions, no?, de per què es deslliga l'àmbit cultural educatiu i al revés. Doncs és el moment que comencem a cuinar aquests projectes que se'n diuen al planter i que els festivals, en aquest cas el de Torroella de Montgrí, treballarà per posar en valor dins el que és en el marc de l'educació en les arts. Aquesta pertinença a un grup, a un curs, a una escola, una pertinença a un poble. O sigui, crec que això se senten com identificats en un lloc. La finalitat del projecte és compartir experiència, compartir emocions, compartir
tot una miqueta a través de la música, les arts en general. I es notava quan van acabar el concert, no? Que els nanos estaven molt contents i se sentien que formaven part d'algo important. I a més, doncs, fins i tot hi va haver algun nen que ens va dir que havia sigut el millor dia de la seva vida. M'agradaria continuar tot l'any. Sí. Sempre, sempre. No deixaríem de tocar mai. Al final aquest projecte l'any que ve continua. Yeah.